Et canvien el dia, una mirada, un somriure. És un instant, un moment, i ja ho veus tot diferent, i el cos se't omple de vida. De cop torna l'alegria, has remuntat la partida, i allò que et va preocupar, de cop passa a segon pla, i ara desprens energia. El petit príncep volant va descobrint el món i fan els amics a ritme de cançons i no li agraden gaire les persones grans perquè sovint obliden el que és important. Només s'hi veu bé amb el cor, els ulls no veuen l'essencial. No hi ha ningú en el món així d'especial. És el petit príncep. Igual que pensa tal com raja, no li fa por res. Ha conegut molts llunyans viatjant per l'univers. Sempre endavant, va preguntant. Ell vol entendre aquest món sovint tan complicat. I aprenent dels seus amics, va sentint les emocions. Atenció que els llums s'apaguen i comença la funció. Hoy voy a hablarte de mis héroes que me vieron crecer. Desde el león que se hizo rey hasta la princesa que rompió la ley. Si me preguntas a mí, de ellos aprendí. Hola, nens i nenes! Dels llibres que tinc a casa, he escollit un que segurament vosaltres ja coneixeu. Us vull explicar el conte del peix cirissat. Nois, ja hem acabat amb la manualitat d'avui. Espero que us hagi agradat. Ja hem fet les flors, hem fet l'arbre, hem fet el dibuix de puntets, però això no s'acaba aquí, No heu de fer només això. Podeu inventar-vos el que vulgueu amb aquests materials. Jo us he donat una idea i ara podeu fer el dibuix que vulgueu amb els colors que vulgueu o podeu inventar-vos una altra cosa perquè segur que heu tingut moltes idees i són molt bones. You put one hand in, you put one hand out, you put one hand in and you shake, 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 shake. Cercle, he pensat un rellotge en forma de triangle. He pensat un tall de síndria. Comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Titi, 7 gotes i en trec 5. Quantes gotes em queden? Em queda una i em queden 2. Molt bé. He posat números de l'1 al 10. He aconseguit el número 1. Que divertit! Quina sorpresa! Quines ganes de veure! Però estàvem tranquils, perquè sabíem que ens cuidaves la classe. Hola, tortugues! Tinc moltes ganes de veure-us, però segur que ben aviat ens retrobarem aquí a l'escola. Ara us volia felicitar. Heu treballat de valent durant tot aquest temps, així que us mereixeu unes bones vacances. Ara us envio molts petonets, juntament amb la Tuca. Ui, Tuca, i aquí? Està nu, s'ha despistat. Ets una mica trapella, Tu has d'anar cap a la teva classe. Vinga, cap a la classe, som-hi! Adéu! Que bé, estàs aquí! Que em vols dir una cosa, vale? El Nuc em diu que us ha trobat molt a faltar i que us estima molt. I que ha cuidat molt bé la classe i totes les vostres coses. Però que la classe no ha estat el mateix sense vosaltres.
I què tens aquí amagant-ho? A veure quina sorpresa ens tens preparada. Oh, són 19 cossos per cada nen i nena de la classe. Oh, no, com ens estimes, que bé. Mireu, el Lluc i jo us volem dir que us estimem molt, que us hem trobat molt a falta i que us desitgem el millor sempre. No? I ja he amagat. Oh, si és el Martí, el teu amic. I passem a la Carla? O li anem a passar-li? Carla! Preparada? 1, 2, 3. Hola, coles! Sabeu on estem? Estem a la classe. El Martín i jo us volem dir que us trobem molt a faltar, que tenim moltíssimes ganes de veure-us. Això sí, ara toca disfrutar de l'estiu i ens veiem al setembre amb moltes ganes de donar-vos una forta abraçada. I, qui m'està tocant la cama? Però si tu ets la Zela, te n'has d'anar a l'altra classe. Carlota! Uau, que ha arribat, nois! Us en recordeu? La Cela. Mireu, la Cela i jo us trobem molt a faltar. Ens hem juntat aquí per dir-vos que passeu un bon estiu i ens veiem el curs que ve. Mireu, us envio un petonet i ara se l'envia la Cela. I, ai, què m'està dient la Cela? Ai, que ha vist algú per aquí. Oh, mireu, que coneixeu qui és. Sorpresa. A viatjar! Hola, nene! Quina il·lusió! Hola, nenes i nens, com esteu? Mireu, estic aquí, davant de la porta de la classe de les girafes, de la nostra classe. Tenim la Maxi i tenim la Mini. Us hem trobat molt a faltar. Aquí a la classe, durant aquest curs, us en recordeu que vam viure moltíssimes experiències. Hem rigut, hem compartit, hem experimentat, hem après, hem jugat. Algunes vegades també hem estat tristos, però jo em vull quedar amb les bones experiències, amb aquelles aventures que ens han fet créixer junts. I ara ha arribat el moment d'acomiadar-nos, però no us diré adeu, us diré a reveure, perquè espero que l'any que ve, el curs vinent, quan estigueu a primer, us continuaré veient. Sabeu què? Sempre us ho he dit, sou els millors i les millors girafetes. Us estimo. Cuideu-vos molt. Rei Lleó, ara et toca anar a la teva classe. Hola, Rei Lleó, com estàs? Estàs bé? Quants dies sense veure't? Tenia moltes ganes d'abraçar-te. Els nens i les nenes de la classe Lleons t'han trobat molt a faltar perquè m'ho han explicat, però han treballat moltíssim i estan ja preparats, com tots els nens de P5, per anar a primària. Però el primer que heu de fer és passar un bon estiu i jugar molt. Adéu a tots! Ens veiem a que els aniràs a visitar primària. Vale, jo també.